de la dels Verds, de la de la senyora Escoda, és una candidatura majoritàriament del Pas de la Casa, no passa res, són residents d'Encamp, igual que els d'Encamp, majoritàriament del Pas de la Casa. Però ara me recordo que fa 4 anys, quan vaig vindre aquí a aquesta mateixa sala, dins del programa que va presentar Andorra Televisió, parlaven de que els veïns del Pas de la Casa, on era la senyora Escoda, volien la secessió del Pas de la Casa de la parròquia d'Encamp. Després, també, en una reunió que vam fer ara fa 6 o 7 mesos al Pas de la Casa, la senyora Escoda ens va dir que no se sentia en campadana. Jo m'estranya que, diguent això, es presenti avui com a cònsol d'Encamp. Vull dir que pot molt ben ser. Hi ha molta gent a Andorra que no se senten en campadans, que viuen a Canillo, que viuen a Escaldes i Andorra. Pot molt ben ser, però el que m'estranya és que avui es presenti com a cònsol d'Encamp dient el que s'ha dit, que es va dir aquí i el que s'ha dit a la premsa aquests últims temps. Hem d'acabar, senyor Lluís. I continuaré. Gràcies. Bueno. Senyora Escoda. Pues bueno, efectivament, sóc del Pas de la Casa i molt feliç de ser-ho. La nostra candidatura és de gent del Pas de la Casa, probablement perquè la gent del Pas de la Casa no se sent escoltada per lo que és el comú actual. I si nosaltres no ens sentim en campadans, potser el senyor cònsol no se sent pas de la casenc. Si nosaltres pensem de la mateixa manera que un cònsol fins ara han sigut d'Encamp, per què no del Pas de la Casa? Cònsol d'Encamp i el Pas de la Casa, evidentment. Lo de la secessió, penso, senyor cònsol, o, perdoni, senyor candidat, que sempre és fruit de quan la gent no està contenta. Quan la gent no està contenta, el que fa és arribar a demanar coses extremes. Vostè també, en moltes reunions, ens ha negat reiteradament a fer que en el correu que nosaltres rebem hi fiqui senzillament Pas de la Casa. No, té que haver-hi la parcel·la Urbanització Sant Pere del Pas de la Casa. I jo li recordo, senyor Lluís, que el Pas de la Casa no és una urbanització, i per això nosaltres el que farem serà consultar a la gent del Pas de la Casa a veure què pensen que són. I penso que la gent del Pas de la Casa té dret a dir-ho. Després, jo el que voldria és ja passar amb un altre tema, perquè aquest tema està molt clar. Jo em presento a cònsol del Pas de la Casa i d'Encamp, ho tinc claríssim, de la mateixa manera que les altres candidatures són 12 persones i hi ha una persona d'Encamp o dos persones del Pas de la Casa o dos persones del Pas de la Casa, com per tindrem els contents. I em presento com a cònsol a la parròquia d'Encamp i del Pas de la Casa i a més, vull presentar propostes per a la gent d'Encamp i del Pas de la Casa, per als ciutadans d'Encamp i del Pas de la Casa. A veure, nosaltres el que volem és que la gent participi, siguin d'un lloc o siguin de l'altre, cosa que se'ns ha negat fins ara. Llavors, una de les coses principals, no només els hi deixarem opinar i agafarem les seves opinions, no com en conferències sobre el Pacte de Progrés, on se'ns demana la nostra opinió per després, amb una paraula, passar-se-la pel forro, perquè el que s'ha fet fins ara és fer el que ha volgut el cònsol, el que ha volgut el comú, no el que ha volgut la gent. Comentar una mica la candidatura del senyor Pere Torres, ja que parlava la senyora Escoda que no hi havia representants, el que, del Pas de la Casa, sí que la del senyor Torres no en té cap, en un lloc il·legible. En un lloc il·legible, rectifico. Només ara voldria aclarir unes paraules que també vaig llegir del senyor Torres a la premsa, que el cònsol actual era, o fora, el cònsol pitjor de la història d'Encamp. Això són paraules que he llegit i no que ho expliqui el periodista, dites per vos. El pitjor cònsol de la parròquia d'Encamp. Mira, jo li vull explicar una cosa, senyor Torres. Jo he estat elegit 7 vegades a la parròquia d'Encamp. 2 vegades conseller, 3 vegades cònsol i 2 vegades conseller general. Vostè ha estat elegit una vegada a l'oposició, però elegit una vegada. I una vegada nomenat com a ministre. Jo els mandats de cònsol els he acabat tots. Vostè, el mandat de ministre, no el va acabar. El senyor cap de govern i vostè mateix sabran el per què. Però el pitjor cònsol de la història, això no m'ho puc deixar dir, senyor Torres. Escolti'm, senyor Alís, m'ensenyarà aquest diari. I jo li ensenyo un diari on em tracta de barroer i potser que m'hi deixi les seves paraules, també, quan facin escrit el diari. Jo no he firmat ni ho he escrit, això que diu el diari, eh? Que vostè sigui el pitjor cònsol d'aquesta parròquia, i potser ho és,
perquè les actuacions que hi ha hagut fins ara no demostren pas que hi hagués hagut un cònsol. Perquè amb 20 anys de mandat que vostè presumís de fer, el que ha fet quasi és arruïnar en camp, eh? Perquè el senyor passa pel pont de la parròquia en camp i els demana a tots els comerciants en camp a veure què li sembla la seva actuació i estan molt contents, perquè la major part estarà a punt de tancar i tindrà que marxar. Això no serà per una bona gestió, senyor cònsol. Senyor Torres, pot continuar, si vol. No, perquè li diria algunes coses que prefereixo que allà me les i en públic. No, ja els hi diré en un altre moment. La senyora Escoda volia reprendre la paraula, després li dóna a vostè, senyor Lluís. Jo li vull ensenyar un des, està escrit, i entre cometes, és a dir, que són les seves paraules, diu, l'encamp d'avui és el resultat dels experiments polítics del que serà el pitjor cònsol de la nostra història. Un cònsol que elegeixen, una persona que elegeixen 7 vegades, no és el pitjor cònsol de la parròquia. Això és el diari Més Andorra del 16 de novembre. Si no és veritat, li puc donar i els pot portar al tribunal, si vol. Però jo miraré qui ho ha firmat, això, i qui ho ha redactat, perquè jo això no ho he dit mai i me'n guardaré ben bé de dir-ho. També ho puc dir si convé, que no tinc cap problema per dir-ho, senyor cònsol. Jo ara voldria reprendre, si és que tinc temps, voldria continuar. Ja que té aquesta foto tan espectacular, i jo crec que valia la pena fer incidència també, que vostès, que són tan perfectes, van penjar els seus cartells un dia abans d'arribar al tràmit d'obrir programa electoral. Deuen tenir molta pressa per arribar a guanyar. Senyor cònsol, senyor Miquel Alís. Jo no els vaig penjar. Jo tampoc vaig escriure això, que li quedi clar. El que li vull dir és que si una empresa va penjar aquests cartells un dia abans que els van tapar de seguit, vostès van sortir a la premsa escrita 15 dies abans que es pogués fer. Però, bueno, és igual, deixem... Jo li voldria fer una pregunta al senyor Miquel Alís, només m'ha de contestar si o no, ja estarà bé. Si coneix una empresa que es diu Nundinal. La coneix, senyor Alís? Sí. Quina feina fa aquesta empresa? Això, si ho sap, explica-ho vostè. Jo m'ha passat el temps, ja. Vale, molt bé. Bueno, jo també presentaré una mica el meu programa. Hauria d'anar més lluny, perquè... M'he de separar una mica més. Sí, li vull dir una cosa. Miri, atacs personals, com aquest. Senyor, ha començat vostè a fer-los, eh? Jo no he començat, eh? Es parla d'una persona de la família meva. Atacs personals com aquest acostumen a morir del seu propi verí. I us ho tornaré a dir, perquè si no podeu dormir aquesta nit, que pugueu reflexionar el que vol dir. Atacs personals com aquest acaben morint del seu propi verí. Senyor Miquel Alís, el que ha començat amb els atacs personals ha sigut vostè, eh? Polític sempre. Que m'ha tratat de poca vergonya, que hi va dir tothom, que se n'hauria de la vergonya vostè mateix. Jo això no ho he dit. Agafo com a testimoni tots els telespectadors. Natura, medi ambient i turisme. Demano el vot per l'alternativa. Si a aquestes eleccions la major part de les parròquies guanya l'alternativa, hi ha una possibilitat que d'aquí un any i mig a les eleccions generals guanya l'alternativa. Però sí que som un equip molt preparat i sobretot les noies que hi ha a la nostra candidatura són persones molt qualificades i molt preparades sense desclassificar ningú. I si som verds, no és perquè no estiguem madurs, com diuen alguns. La maduresa molt adona el fet que anem a treballar cada dia, l'experiència que tenim amb tot el que són problemes, amb l'ocupació, amb l'habitatge...